El juvenil de la Unió Esportiva Alcira continua fent camí en la divisió d'honor i ja suma 40 punts després de 24 jornades disputades. Prop de les 12 del migdia, amb l'Alcira i l'Elx Club de Futbol preparats, el valor començava a rodar damunt la xespa tíbia del Camp d'Esports Venècia. El primer acte caigué per al bàndol local, tant per punts com per marcador. Prop del minut 30 de partit, després d'una gran combinació, Lázaro va clavar el valor l'escaire junt del domini del porter per obrir l'electrònic. En l'últim quart d'hora del primer acte encara arribaren algunes ocasions clares per als Blaugrana, que no arribaren a bon port. En la represa, el conjunt il·licità va posar les taules prompte per mitjà de José Salinas, però el domini continua per part de l'equip al sireny. Prova d'això és que pocs minuts després, Salva Rivera tornava a posar per davant el conjunt local. Finalment, el partit acaba amb un dosú favorable als alcirenys, tres punts que serveixen per a mantenir la sisena plaça de la taula amb un total de 40 unitats, una importantíssima victòria tenint en compte que l'Elx acumulava fins aleshores set jornades sense perdre. Aquest cap de setmana no hi haurà partit i la Lliga de Divisió d'Honor Juvenil tornarà el pròxim cap de setmana, del 2 i 3 de març, on el conjunt alcireny viatjarà cap al sud per enfrontar-se al Real Murcia.